Em sembla perfectament diàfan que els meus amics i el públic en general pretenguin no entendre el significat de les imatges que sorgeixen i que transcriquen els meus quadres. Com volen entendre-les si jo mateix, que sóc qui les fa, tampoc no les entenc? El fet que jo mateix, en el moment de pintar, no entengui el significat dels meus quadres no vol pas dir que aquests quadres no tinguin cap significat. Al contrari, el seu significat és tan profund, complex, coherent i involuntari que s'escapa de la simple anàlisi de la intuïció lògica. Per reduir els meus quadres al llenguatge corrent, per explicar-los cal sotmetre'ls a anàlisis especials i, de preferència, amb un rigor científic que sigui el més ambiciosament objectiu possible. Tota explicació sorgeix en conseqüència a posteriori, un cop ja existeix el quadre com a fenomen.